Ara estem al Prat, tranquils, esperant el nostre avió. Encara falta... Bueno, falta 10 minuts en realitat, però encara no està l'avió. Una nena està aquí cridant, tenen informant. Més endavant. Seguida ja. Alright. Crec que ja he d'anar a embarcar, crec. Vinga, xavales. A Turquia, o sigui, super estrany. Hi ha un punyau de gent, són les 8 i són les 9 en punt, i pues queden 4 hores pel meu vol, tio. O sigui, mare meva, vaya palo. He donat una volta perquè 3 hores ahir m'estava pixant com un cabró. És enorme, hi ha gent molt estranya. No entenc res. Flipant. Però bueno, de puta mare. Sí, brutal. Ara agafaré un avió enorme. Brutal. I res. Hi ha gent que em mira estrany. Normal. Jo que soc vergonyós, tio, la gent... Nah. Buah, tio, quina puta vergonya, loco. Estem a Hong Kong, fent l'escala cap a, por fin, Auckland. Mira que guai. I he d'anar cap allà. Estic flipant bastant. Lo xulo que és aquest aeroport. Que és nou de fa poc, no tampoc m'he llegit la Viquipèdia d'aquesta merda, però no fa molt que és nou i està molt guapo. Ara me queda un vol, el més llarg, 11 hores i mitja, però ja és al final. Ya está, güey. Ya hemos llegado. Què passa? Pues ja està, ja hem arribat. Sembla que estic a la selva. Sí, bueno, tal qual, sembla això, la puta selva. I mira. Però no, aquí està la ciutat, o sigui, ja està... Estic aquí al costat. Però clar, hòstia, si un parc aquí... Tot flama, tot verd. La hòstia, brutal. Pues, què vols? Què vol que us digui? Vol que sí. Bueno, aquí estem, a Auckland. Ahir no vaig gravar quan vaig arribar allà a l'aeroport, perquè estava cansat. I que palo de dia ahí. Por favor. Però bueno, avui he dormit molt bé. No mentiré, m'he aixecat d'hora. A les 5, d'hora. Però perquè vaig anar a dormir a les 9. I ara ja he esmorzat un bocata a tofrano. I res, tio. Ara vaig a un volcà més gran d'Auckland, però vamos, que més gran és... Que de gran té el que el Tibidabo da espectacular, no és broma, és molt guai el Tibidabo. I res, un sol que flipes, fa caloreta, està de puta mare. M'amor. De moment aquest matí ha plogut molt poc, però jo estava dormint encara, així que
I ara vaig a... I ara res, ara ja no plou, ara fa sol molt guai. Ara aquí ha plogut pel matí, però ara ja fa molt bon sol. Fa caloreta, està de puta mare, la gent em mira estrany, però me la suda, soc un blogger, la bloguera de moda del Longo. És la hòstia, però és molt raro perquè, clar, tio, jo venia amb el puto hivern i joder, ni el sol és el mateix. Aquí el sol te quema i si l'hora se'n va el sol a les 8, es fa de dia a les 7 del matí. És super estrany, però mola molt, no sé, ai, per allà. Ui, ara no em veureu. No sé, tio. Ara gravaré per allà, pel volcà aquest. Tinc uns pelos, mare meva de Déu. Vinga, ciao. Bueno, pues ja arribem al Monte Eden. Monte Eden, d'Àustria. Mira, és molt petit, però és guai, perquè és tot verd. Mola. Mira, és que està tot superverd, és que me cago en tot. Sembla que està posant una mica negra, però bueno. Ja us dic, fa una temperatura perfecta, no fa humitat. No sé, tio. De puta mare. Ara suposo que quan torni a posar el vídeo estaré per la meitat o ja estaré a dalt. Jo què sé. Dímelo tu. Pues ja estem al monte. Acaba de ploure, o sigui, acaba de rebre una pluja, però joder, que m'ha mullat un monyo. És brutal, mira aquí al cono. Tot verd com... Jo què sé, tio, i la ciutat... Jo estic per allà, pel centre, no sé, jo què sé, tio. I aquella és la pluja que m'ha mullat. I aquí està el monte, a la puja. Vale. No us anava a dir que el vol... Mare meva, ara després de... que ja he dormit i ja he descansat. Bueno, estic millor, però m'he de locura, o sigui... I no sé quants cops he sopat, o dinat, o esmorzat, no sé què he fet. He dormit en 2 dies 6 hores, però bueno, aquesta nit he dormit bastant més, 8 hores. I res, que guai. En resum, que el vol, una pesadilla, però val la pena. Però sí que és veritat que putos avions, la merda. Tant 2 escales, 2 vols de 10 hores, madre mía. Però bueno, vale, és això. Sencera. És gran, però no és gran només, diguéssim, com ho diria, la part aquesta de viviendes. Tot això està ple de cases, però hi ha poques tendes. En canvi, la part del centre, que està allà, és bastant petita, però bastant petita. Acaba de ploure i ara fa sol.